aquesta campanya de caps de setmana de primavera en família, que és una campanya que per primera vegada doncs, es porta a terme a la ciutat d'Olot i que bàsicament vol consolidar aquesta idea que tenim i que anem treballant d'anar consolidant la primavera com una temporada, una època, uns mesos on a Olot passen coses, i aquí el que hem fet és recollir tot un conjunt d'activitats durant aquests caps de setmana que es fan a la ciutat. N'hem incorporat de noves, i aquí tenim dos exemples, l'Associació Comerciants i els Cines Olot, que fan activitats noves, i ho hem agrupat tot doncs, amb aquest fulletó que podeu veure aquí, i on hi ha doncs, durant sis caps de setmana activitats de més de 10 entitats, i estem parlant de més de 40 activitats que la gent podrà fer els caps de setmana, bàsicament perquè el cap de setmana la gent es quedi, gaudeixi, passegi, compri i vegi doncs, que tenim una ciutat on es fan moltíssimes coses. Això ho hem repartit a totes les escoles infantils i de primària de la ciutat, i bé, hi ha algunes activitats que ja han començat i que doncs, ara aniran continuant. Nosaltres, per recolzar doncs, durant aquest mes de maig, i al principi doncs, serà el primer dissabte de juny, el primer dissabte de juny serà el dia 8 de juny, que el dia 1 doncs, no serà un cap de setmana, que no tindrem activitat aquí, doncs nosaltres hem de plantejar 4 dissabtes per poder fer activitats doncs, que ho hem destinat quasi bé a la mainada als més petits. Han sigut doncs, concretar doncs, uns inflables que vindran doncs, en diferents places de la ciutat, doncs, concretament dissabte passat va estar doncs, al Firal i a la plaça del Mig, amb horari de matí o tarda, i després ara aquest dissabte doncs, vindrà doncs, plaça Major a plaça del Carme, el dia 25 serà plaça Major, repetim, i plaça Catalunya, i el dia 8 de juny doncs, també hi haurà doncs, dos inflables doncs, al Firal i plaça Catalunya, a part doncs, també dels jocs que tenim per la mainada, que això concretament sembla que l'Ajuntament ja va convocant o ja va concretant doncs, un conjuntament amb això. Jo volia ressaltar més que res doncs, el recolzament doncs, que fem doncs, en totes les activitats de l'Ajuntament, i com a associació vull dir, nosaltres sempre estem interessants en tenir doncs, el màxim d'èxit i el màxim de gent a la ciutat, i com la setmana passada ja sembla que s'us va doncs, ja informar, van començar doncs, paral·lelament amb aquestes setmanes o amb aquest dissabte, lògicament d'inflables, per la mainada van començar la campanya de recaptació per Càritas d'aquests caps de setmana de primavera. Doncs farem la trencada de Guardiola, que, bueno, que pensem doncs, que sigui un èxit, i lògicament comptem amb vosaltres per poder seguir doncs, aquest esdeveniment. Sí, nosaltres és el segon any que fem el cicle de cinema infantil. En aquest cas, com que l'Ajuntament ha tirat endavant aquesta proposta de primavera de caps de setmana en família, era una cosa que quedava plenament integrada, i la nostra proposta és, en fi, el que fem és agafem els títols infantils que hem fet durant l'últim any, que són relativament nous, i que doncs, a partir del 18 de maig i fins al 15 de juny, cada cap de setmana, els dissabtes i el diumenge, a les 4 i a les 6 de la tarda, doncs, les projectarem a un preu de 3 euros, i en aquest cas hem aconseguit que totes les 5 còpies siguin en català, que també és important per la mainada. Bàsicament és això.